podria ficar uns 150 grams de fruits secs així variats. Sí, d'aquesta barrejeta? Sí, que hi hagi també sí, semilles de, de girassol, sí, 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 molt bé. El nostre cos necessita diàriament uns àcids grassos que s'anomenen omega 3. Aquests àcids grassos el cos no els pot fabricar i els hem d'aportar en la dieta. Els fruits secs són un dels aliments que en contenen més i els necessitem bàsicament per dues coses. Perquè formen part de la membrana de les nostres neurones i sense aquesta grassa no podrien intercanviar la informació entre una neurona i l'altra. I també els necessitem perquè són la base per fabricar antiinflamatoris naturals pel dolor, sobretot pel dolor articular. La quantitat d'àcids grassos que necessitem diàriament queda coberta aproximadament consumint dos cops per setmana peix blau i cada dia un grapat de fruits secs, que aproximadament correspondrien a 4 o 5 anous cada dia i 8 o 10 avellanes o omelles. A més d'omega 3, els fruits secs ens aporten calci i per tant són una gran alternativa als làctics per les persones que siguin intolerants o bé per aquells que vulguin complementar l'alimentació amb aquestes fruites en èpoques especialment que es necessita aquest mineral, com per exemple la menopausa o pels nostres fills i filles en època d'adolescència. A les parades de fruits secs veurem que també hi trobem fruita assecada i llavors, com les de girassol o les llavors de carabassa. També les llavors porten molt omega 3, però sobretot altres coses, com per exemple les famoses pipes, que ens aporten vitamina B1, una vitamina que ens ajuda a transformar els hidrats de carboni dels aliments, com ara per exemple el pa, en energia. Per tant, menjar pipes no és dolent, sempre que les mengem pelades per controlar la quantitat de sal.